El tinc jo. Passa, passa tu, si cas. La de Lleida que passi. La de Belianes, volia dir. Bueno, no. Si salen por allí, una piedra. Pere, Pere, treu la mà de sobre, que no surt el flash. Sí, està obert. Està obert, ah, vale, sí. Ahí. Maite, mira. Aquí estem al refugi del camp d'aviació de l'Aranyó, a la Segarra, dia 14 d'agost, deixant aquí els submarinistes del Club d'Igualada. Com està el barc? Bé, l'únic que em falta posar el carrer aquí ja. Ah, quan te lliga l'aquí, no va bé aquí? Això no caurà, no? El clau? Sí, posem-lo aquí. Això aquí. El que farem, això? Aguanti un. Jo anava a dir això, vols dir que ho aguantarà? Bueno, tampoc hem de tibar, és que res per... entrar la guia. Ve el submarinista, mira cap aquí. Ole, ole. No ets el jornal, ja no faràs res. Et donaré allà a les fosques, no ho veus res. Cap la guia. Està lligat, ja. Porta a posar la pedra. Ja fa el peu una mica, Pere. Ja està aixafant, home. Quina gòbita aquí. Ja està aixafant, el paper. Home, quina gòbita aquí. Això ho dic, ja em preocupa. Vols que t'aguanti el cable si t'has de posar les granotes? No, deixa-ho per aquí. En teoria torneu aquí, no? No. Ah. Oh, que no surtin a l'altre cantó. Guarda, que és gaire. Se'ls ja està tornant tèrbola. És que s'ho pica el patrimoni per tot arreu. Els telèfons i la web. Marc? Què? Vas molt bé. Un segon. I està tèrbola. No, però això també serà, això serà aquí, dins d'estraneta. Vale. Ok. Ui, ui, ui. No, crec que d'un peu.
Són peus. Sí, pel tros de roca que hi ha hagut. Eh? No, sí, sí. No, no, que un tros de roca, diu. Bueno, un que aguanti el ferro, què? No, no, està. Home, no. Qui truca? Si no t'hi ve gens. Però escolta, l'altre cantó hi va algú, va, a veure si surten. L'altre costat. Però no, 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 no